Senyora Pérez. Qui veieu en Ramon després d'haver fet el desplom més difícil de tota la ferrata? L'ha superat. Molt bé. Darrere podeu veure com pateix en Miquel. A veure que canvio el pla. Hola. Passa, Miquel mai és rec de sèrie, té no val. Què dius? El que has dit? Porto l'airbag de sèrie en cas de caiguda. No ho saps. Si no, malament rai. Ai, vaig a posar un ja està morra Ramon fin aquí. Eh? Vale. Sí, sí. Perfecto. Com vol patar-lo per aquí sota? Mira, no passis encara, Ramon, fins que jo no pugi. Va, Miquel, que t'estic gravant. Ah, no, estic mirant la Fina, a veure. Ah, Fina, com vas? Miquel! Bueno, ho deixo, que jo haig de continuar, a veure, això es mourà ràpid, haig de continuar cap allà amunt. Cap a bingo. Ei, saludeu a la càmera. Ei, ei. Via ferrata d'Oliana, segona part. Amb el vídeo. Ara... Però este, el tercer tramo ja, Ara és la Patri, que es veu per allà darrere, que està fent el pas difícil. Però... ho està superant molt bé, com una campiona. Patri! Si us hi fixeu, la Fina té un espatarre, també. Mira, Miquel, quin espatarre. Molt xulo. Mira, mira. La Fina, tota calladita. Com si no estuviera passant desapercibida. I aquí, del meu, sobre el meu, en barri. Què passa? Ai! Ai, no puedo. Ai, sí que pego. A veure, tornem-hi. I això ja està fet. Ramon. Mira, sin manos. Tú sin manos. ¿Y tú? Y yo de tres puntos.